la càmera. Perfecte, perfecte. Doncs bueno, jo estic ara aquí. Perfecte. Doncs jo estic aquí acabant de preparar un parell de coses que vull ensenyar-vos i... Què tal tot? Sí, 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 sí. Sí, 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 sí. Tu ves fent. Tu ja... Bueno, ja em diràs quan salto i... No. Sí, sí, sí. Bueno, doncs aquí estem.
Hola, què tal? Bona tarda. Pues sí, ara sí, 18:30 d'avui dilluns 15 de febrer de 2021. Molt bé. Pues res, benvinguts al seminari que tenim avui preparats des de Codelearn sobre Unity. I tenim diverses coses molt interessants que us explicarem avui. Una hora més o menys per davant. I tenim aquí a la sala, tenim fins i tot un representant de Unity Technologies, Josep Maria Pujol, enginyer de Unity. Hola, bona tarda. Hola, hola Bona a tarda. tothom. Molt bé. Comentar també, moltes gràcies Josep Maria per ser-hi avui aquí, a aquest seminari de Codelearners en acció, i gràcies també al Josep Maria, es connecta des de Dinamarca i com que compartim una mica la zona horària ho hem pogut combinar. Perfecte. També tenim aquí a la sala avui en Adrià, professor de Codelearn, en aquest cas Codelern Gavà. Hola Adrià, bona Hola, tarda. bona tarda. Molt bé, per aquí també tenim en Javi López. En aquest cas també és professor, en aquest cas de Codelern Gavà, i és important també comentar que en Javi havia estat i ha estat alumne de Codelern. Vale? Ha canviat una mica de tal, fent l'enginyeria en informàtica. Molt bé, això ens agrada i que va endavant. I també tenim a un alumne... Hola, què tal? Sí, digue'ns alguna cosa, a veure si provem el micro. Hola, hola. Molt bé, i tenim també per aquí en Raül Castillo, que avui sense càmera, però sí que és alumne de Codelern, en aquest cas del Col·legi Sant Gabriel de Viladecans. Hola Raül, bona tarda. Hola, bona tarda. Molt bé, doncs res, us expliquem una mica el que veurem avui aquí a la sessió, i bàsicament és perquè tots els que sou alumnes de Codelern, a qualsevol dels centres, més de 20 centres ja a Catalunya, podeu veure el que estan fent alguns dels alumnes, en aquest cas amb el framework Unity, i fent els seus videojocs. Bàsicament, tot el que esteu fent a les aventures inicials, amb els llenguatges inicials, després es treu profit. Vale? No sé si us fareu rics o no, però sereu capaços de fer aquestes coses o més, i bàsicament és perquè avui ho veieu. Pues res, si voleu comencem, en aquest cas amb Josep Maria, que ens expliqui ara mateix 18:33, primera secció sobre, en aquest cas, Unity Technologies. Pues res, endavant. Perfecte, se m'escolta? Sí, endavant, perfecte. Començaré compartint pantalla, no sé si es veu. Sí, però no estàs en modo presentació encara. Anem-hi. Doncs perfecte. Bueno, Jordi, moltes gràcies per invitar-me i ser avui aquí. I començarem presentant-me. El meu nom és Josep Maria i actualment estic treballant a Unity Technologies, concretament a Copenhagen, i estic treballant al departament de qualitat i estic ajudant, conjuntament amb els meus companys, estem ajudant els programadors a trobar tota mena d'errors o de bugs o de petites errades que se'ns hagin pogut escapar just abans de fer el final release. I una cosa que em va fer molta gràcia va ser quan el Jordi em va contactar i em va ensenyar un dels projectes, concretament el del Xavier, i el projecte anava del Rockets Dream. I a mi m'agradaria ensenyar-vos com vaig començar jo. I és que jo també vaig començar amb un petit projecte, en aquest cas és una imitació del Flappy Bird, però em va servir per entrar en contacte directe sobre com funciona el Unity, no? La part de programació, la part de visuals, la part de so i moltes altres parts tècniques que vosaltres ja estareu veient que necessita un joc si el que voleu és triomfar. I en aquest cas també dir-vos que va ser el primer joc que vaig penjar a la Play Store i actualment té unes 500 descargues. Així que si li voleu donar una ullada, es diu Poco i espero que us agradi. Si us sembla, continuem. He estructurat la presentació d'avui amb
4 diferents apartats. El primer ja l'acabem de veure, que és una presentació personal, i el segon m'agradaria parlar-vos de quina ha sigut la meva experiència professional a Unity. I és que, igual ara aquí puc fer stop sharing i em podeu veure. I és que la veritat és que hi ha hagut dues experiències aquí. Hi ha hagut la primera experiència, que vindria a ser quan no hi havia coronavirus i quan estàvem a l'oficina, i realment va donar la sensació com si estigués treballant a Google. Teníem futbolins, teníem a la cantina, teníem tot tipus de refresc, Coca-Coles, queviures, patates. La gent també era molt oberta, sempre hi havia, a qualsevol moment, si tenies algun dubte o alguna petició, doncs molt ràpidament t'ho solucionaven. L'oficina era força gran. Actualment a l'oficina som unes 450 persones, per tant, no és poca cosa, però és que Unity en total, després ho veurem amb números, som al voltant d'uns 4.000 i creixent. Així que és una empresa que té un potencial enorme i, bueno, jo crec que si esteu aquí i esteu escoltant això és perquè possiblement esteu interessats en acabar treballant allí. Si us sembla, ara continuem. Compartiré pantalla una altra vegada. Em seguiu? Sí. Hola? Sí. Val, perdó. Bé, un cop aquesta petita experiència personal, que igualment després si tenim més preguntes o hi ha algú que li piqui la curiositat, doncs que es mostri, que no tingui por i que pregunti el que vulgui. I havia pensat també fer una petita presentació una mica més així, més oficial de com és Unity i quines coses fem. Així que el món està canviant i això tots ho sabeu, no? Ara amb el coronavirus sembla que tot ha de ser digital i nosaltres creiem que a Unity podem ser els líders. De fet, ja en segons quins sectors ja som els líders amb contingut 3D. I aquí tenim uns petits exemples. El que abans era estàtic, avui en dia amb Unity és interactiu. El que abans necessitaves un prerenderitzat, actualment amb Unity es pot fer a temps real. I finalment, el que abans era simplement 2D, amb 2 dimensions, avui amb Unity pot ser amb 3 dimensions. I a Unity ens agrada dividir l'empresa amb 2 grans apartats. El primer vindria a ser com creem solucions. I aquí englobaríem la part de l'editor, que molts de vosaltres ja haureu començat a tocar, i després tenim la part de Reflect, que és un dels verticals que actualment estem treballant a Unity, que és per la part d'arquitectura. I per l'altra banda tenim les solucions operatives o Operate Solutions, i que englobaria més la part de monetització. Vosaltres sabeu que amb un videojoc creat amb Unity, Unity mateix t'ofereix la possibilitat de monetitzar i en aquest cas doncs, guanyar diners per nombre de clics que tingui els teus anuncis. I amb tot això ho acabem amb Unity Runtime Engine. I us he parlat de com estructurem l'empresa, que és amb crear i operar. I un dels punts forts de Unity és que podem crear un únic projecte, exportant-lo a més de 20 plataformes. I això engloba amb iOS, amb Android, amb Apple, amb Stream. Engloba també totes les videoconsoles que hi ha al mercat, des de la Nintendo Switch a la PlayStation 4. Ara ja estem treballant i de fet ja ho tenim força acabat per començar a distribuir jocs en format PlayStation 5, amb Xbox, amb Oculus, augmentada, amb realitat virtual. També sabeu que podeu crear continguts per a pàgines web, precisament amb WebGL. I cada cop més desenvolupadors estan triant Unity
com a editor i en pantalla us podria mostrar, diguéssim, els títols que són més rellevants, el Call of Duty Mobile o a l'Arena Valor, i fins i tot tenim el Mario Kart Tour. També hem parlat que podem fer realitat augmentada. Segurament tots recordeu el... Ui, no puc clicar aquí el vídeo. Bueno, aquí hi havia un vídeo i segurament tots recordeu el furor i aquella febre pel Pokémon GO. També alguns anunciants, com Coca-Cola, estan fent algun dels seus anuncis amb la plataforma de Unity. I què més dir? També tenim la indústria del cinema, com per exemple Pixar, que ja estan treballant amb l'editor de Unity. Després, un altre dels nostres verticals, que ja hem vist anteriorment, és Unity Reflect, i el que ens permet Unity Reflect és importar a veure, això també és una mica difícil, és importar el projecte que tu has creat en aquest cas, normalment es treballa amb Revit, que és un software per a arquitectes i enginyers, i exportar-lo a Unity per tal de veure'l en 3 dimensions o augmentat en realitat virtual. Finalment, també tenim la part de l'automoció i del transport i treballem amb marques tan conegudes com pot ser Volvo o Toyota, i el que estan fent és cada vegada més estan fent servir l'editor de Unity per presentar els seus productes. Si continuem amb números de Unity, tenim 5 bilions de descargues per mes amb aplicacions que han estat construïdes amb Unity, i també destacar la forta presència que tenim en l'Apple Store o amb la Google Store, amb el nombre també d'usuaris actius que estan consumint contingut fet o operat per Unity. En aquest cas tenim 2,5 bilions d'usuaris actius per mes, que es diu ràpid, però creieu-me que no és poc. Per la part d'operar, vosaltres sabeu que podeu monetitzar amb Unity, podeu simplement importar el package de monetització i així guanyar diners si teniu realment èxit. I aquí tenim uns altres títols importants, com per exemple League of Legends, Rogue Company, també tenim desenvolupadors d'Ubisoft i EA. Aquesta part d'aquí ens la saltarem. Això d'aquí crec que ja no... Aquí tenim la companyia amb figures i fets. Estem presents a més de 190 països. Tenim una presència global. Actualment tenim unes 44 oficines i estem repartides al voltant del món. En aquest cas estem a 17 països i precisament un dels països és on estic jo. Estem a Dinamarca, concretament a la ciutat de Copenhagen, però també estem a Xangai, també estem a San Francisco, on tenim els headquarters, també estem a Finlàndia, Colòmbia, Xina i una llarga llista de països. L'empresa va ser fundada per 3 estudiants, per 3 joves estudiants, precisament a Copenhagen, i un d'ells avui en dia encara està a l'empresa i hem passat de ser només 3 empleats o 3 treballadors. Aquí no està actualitzat, però actualment estem parlant del voltant d'uns 4.000 empleats full-time, que s'incloïm els student workers i gent que està fent pràctiques, doncs realment som un bon grapat. I tenim el que vindria a ser la taula dels directors. I a Unity també ens agrada molt parlar de valors, no? Que una empresa no només és per fer diners, sinó que els valors importen. I els nostres 4 valors que tenim és que els usuaris van primer, les millors idees guanyen, en In It Together, em sortia en anglès, estem junts amb això, i Go Bold
ho podríem traduir d'alguna manera així com sigues esbojarrat, no? Sigues esbojarrat, tingues motivació per fer grans projectes. I no fa falta dir que a Unity ens agrada el respecte, la igualtat d'oportunitats i l'empatia entre els companys. I amb això he acabat la meva presentació per part de l'empresa i ara m'agradaria ensenyar-vos algun dels projectes en què algun dels meus companys treballen i en aquest cas us ensenyaré el projecte del Departament d'Intel·ligència Artificial on veurem doncs, diferents escenaris on en aquest cas m'agrada dir-los aquests són els Uniters, m'agrada dir-li a mi, i el que estan fent en aquest cas és buscar un equilibri estable per tal de que la pilota no caigui. Això, com us podeu imaginar, no és fàcil de fer, però tenim sort de que a Unity estem treballant amb els millors enginyers del món i de veritat que hi ha un grapat de projectes que val la pena veure. Si anem al següent. Si anem al següent, tenim un altre personatge curiós que a mesura que passa el temps aprèn a caminar i això també està fet a base d'iteracions i d'aprendre sobre els errors i en aquest cas tenim, no sé si es podria qualificar d'una espècie d'aranya. Continuem. En aquest cas, el nostre United el que estarà fent és visualitzar... Em sembla que era l'altre. El que farà és visualitzar si és cara o creu i se n'anirà a la zona de cara o creu. En aquest cas, aquí ja detecta que és creu. Fixeu-vos com semblava que anava cap a la cara, però finalment va cap a la creu. Després m'agradaria també ensenyar-vos sí, ja funciona. I aquí el que està fent bàsicament és intentar arrastrar un objecte i portar-lo en una zona de seguretat, en aquest cas, o diguéssim, en una zona final. I com veieu, a mesura que va passant el temps, doncs no té cap mena de problema, no? Com per buscar sembla que aquí li costava una mica més, però al final sempre se n'acaben sortint. I després, per acabar, vull ensenyar-vos dos més d'aquí. Aquest d'aquí és el de la piràmide. Simplement activa un botó i buscarà al voltant. Aquí activa el botó i en aquest cas li ha sortit relativament a prop, però donarà. I finalment intentarà destruir la piràmide per emportar-se el premi. Aquí sembla que està una mica perdut. I simplement el que fa és anar habitació per habitació i intenta activar el botó fins que finalment troba el premi. M'agradaria també ensenyar-vos l'últim que tenim per aquí és que el que pretén és saltar el mur, a vegades amb l'ajuda d'aquesta cadira o d'aquest cubo que pot moure i al final en sortir-se'n i acabar a la zona. I dit això, m'agradaria ara saltar
amb l'altre ordinador, perquè també tinc un parell de projectes que valdria la pena que veiéssiu. No sé com anem de temps, Jordi. No sé si m'estic explayant massa o... Anem bé, estem dins. Si tenim alguna pregunta que t'estan fent pel xat. Ara mateix, més de 60 persones connectades al canal de Twitch. Doncs, bueno, si us sembla, acabem de mirar els projectes i després ens hi fiquem amb les preguntes o després dels altres ponents també. I en aquest cas, doncs, veurem que aquí el que estem fent és un projecte fet en Unity i el que fem aquí és, bàsicament, anem a operar. Anem a operar el pacient. A mi, sincerament, aquest projecte no m'agrada gaire perquè, com que sóc una mica aprensiu, doncs, fa una mica d'angúnia. Però el que simula aquí és que pots operar un pacient. També tenim altres projectes que intenten simular desastres naturals. Aquest aquí, per mi, és un dels meus preferits, que és un tornado, on va destruint aquesta mena d'edificis fins que finalment no deix res en peu. En aquest d'aquí el que veiem és hi ha una sola unitat i és un pagès i el que fa és a poc va sembrant la terra. Fixeu-vos que també que va talant els arbres o els obstacles que el puguin molestar a l'hora de cultivar. I mica en mica el que anirà fent és cultivar i hi haurà la terra i posar-los en aquesta espècie de càpsula o cilindre i que finalment envia la collita cap al cel. I a mesura que el nostre personatge va recollint els fruits d'haver sembrat la terra, aniran sortint altres personatges que l'ajudaran a llaurar. I veureu com a poc anirà evolucionant. M'agradaria continuar ara amb un que és força complex. Són braços robòtics que simplement agafen les pilotes, en aquest cas que tenen just al davant i van a destruir tot el que se'ls hi passi pel davant. També en tenim... També podem simular la circulació del tràfic, a veure si podem ficar en pantalla completa. I veureu com el sistema queda força carregat en funció de quins són els inputs que li vagi entrant. Aquest potser no es veu gaire interessant, però el que sí que es veurà més interessant és el que us ensenyaré ara d'aquí. Val, aquest està corrupte. No tenia... Doncs...
Aquest d'aquí tenim simplement, diguéssim que estem eliminant tot el que se'ns fica en pantalla i veieu com tots acaben caient al pou. I el que estic tenint problemes ara és per ensenyar-vos un... A veure si amb aquest el podíem fer. Sí. A veure si... Perquè aquest realment era força interessant. No sé si... El que passa és que he actualitzat el projecte i no ho hauria d'haver fet perquè m'he carregat els... No, crec que tampoc. No. A veure... Igual hauré d'anar... Semblava que el tenia obert, però no. Llàstima, perquè justament us l'ensenyaria, però ens ha tardat tarda força, i si voleu ho acabem... Haurem de convidar-te un altre dia, si no, no? Doncs sí. Que sigui això, perquè això té molt bona pinta, Us he deixat amb la mel als llavis, perdoneu-me, però a veure si ràpidament el puc carregar i us l'ensenyo. Vale, jo, de totes formes, vaig repassant una mica, que hem tingut algunes preguntes per aquí pel xat. Moltes gràcies, Josep Maria, molt interessant, tant com a empresa, una gran empresa, i una de les coses que sí que m'ha agradat molt, que has estat explicant, és que ja no hem d'associar només, en aquest cas, a Unity per la part més de videojoc, sinó per moltes més coses, no? A lo millor fins i tot aplicacions que estan donant suport a la part més de health, pues, ens superaran i ho faran amb Unity, no? Per què no? Correcte. Actualment tenim 4 verticals, que és el d'automoció, tenim el d'arquitectura, tenim el de videojocs, que segurament és el més famós. Finalment tenim el de la part de cinema. I tots ells estan començant a utilitzar Unity i cada vegada són més empreses les que necessitaran professionals de Unity. I precisament vosaltres esteu en el bon camí, m'atreviria a dir. Molt bé. Pues res, ara sí, continuem amb 60, això pinta interessant. Llavors, agafeu nota els que esteu avui, això també quedarà gravat, però compta amb el llenguatge, amb el framework de Unity. Alguns puntualitzaven, sí, amb C#, sí, és el llenguatge al final que s'utilitza, i tingueu en compte que demanaran molta més gent i pot ser que sigui, igual que tenim altres frameworks que són més de, com si diguéssim, generals, no? Unity està fent també la seva part aquí. Si us en sembla ara, una pregunta obrim, Josep Maria, que ens diuen del que vas fer, quin és el joc que tu quan vas començar et va motivar més? Home, jo suposo que devia ser el primer, perquè com que no ho veia tot nou, ho vaig tindre que aprendre. I jo crec que va ser a partir d'allí que ja una agafa desconfiança, però crec que el primer va ser el més challenging, no? que en diuen en anglès. Crec que sí. A més, el fet també de pujar-lo a la Play Store va ser com, ostres, no? Ara els puc dir als meus amics que descarregueu-vos aquest joc, que l'he fet jo. I crec que va ser força divertit i jo crec que va ser el que em va fer continuar. Va ser que a mesura que ho feia m'anava agradant. Molt bé. I la segona pregunta, que també es veia pel xat, és que treballar a Unity és el que va fer que sortissis, en aquest cas, a treballar fora de Catalunya? A veure, jo estava treballant de software engineer en una empresa catalana, es diu Plusidiada, i no s'estava malament. De fet, jo m'agrada molt l'ambient de treball, els meus companys i tal,
però veia que, no, que, ostres, amb 20, llavors ja tenia 22 anys i veia, no, que estava a casa els pares, també, vull dir, tenia una vida molt fàcil, però vaig dir, ostres, però veia que ara tenia l'oportunitat de marxar, ara tenia l'oportunitat de simplement d'anar a viure a un altre país, guanyar aquesta experiència, i veia que si no ho feia, ara, que si no ho feia quan eres jove, no ho faries, segurament no ho faries més tard, més endavant, perquè llavors ja se't complicarà la cosa, ja tens una feina més estable, ja tens un bon treball, també ja t'has comprat una casa, doncs aprofiteu, perquè ara que sou joves i no esteu lligats a res, no teniu cadenes, és molt positiva l'experiència i realment us la recomanaria a tots vosaltres. Molt bé, doncs moltes gràcies, Josep Maria. Hi ha alguna pregunta més que farem al final, que tenim un bloc de preguntes al final amb tots els ponents d'avui. I hi ha una que sí que ara resoldrem. Bàsicament el proper bloc és amb en Adrià, professor de Codelern, enginyer en informàtica, també profe de matemàtiques, tot una barreja que fa coses però molt interessants. I això ve una mica perquè hi ha una pregunta que ha sortit diverses vegades, és aquí volem aprendre, què és el que fem aquí a la part de Codelern, i en la part de Codelern pues, com ho fem? Alguns alumnes que esteu avui connectats, també pares, mares, pues nosaltres combinem tot el que s'està fent en el nostre pla d'estudis a través de la nostra plataforma online, després la combinem amb el que diem campus. Recordeu, tenim campus online, tenim campus també presencials a més de 20 centres arreu del territori, i el que bàsicament és anar més enllà amb una dedicació mínima de 20 hores per arribar a això, a aprendre, per exemple, la part de Unity i aplicar molts dels conceptes, que recordeu, aquí treballem en conceptes, en un entorn ja més serio, més empresarial. I això ho fem a partir de en aquest cas amb els nostres professors. I res, feu una ullada a coder.cat, podeu anar perquè aquesta Setmana Santa tenim campus de Unity online i podeu fer una ullada, i sobretot que les places estan anant ja ràpides. Espero que agafeu també el vostre puesto. Pues retornem bàsicament amb el reste de ponents. Adrià, quan vulguis, ell se'ns explicarà dins de la part d'aquest tipus de campus què surt, i bàsicament espero que també us sorprengui d'alguna manera. Doncs bona tarda. Jo us parlaré dels campus que fem de Unity aquí a Codelern. Jo soc Adrià Giral i soc professor de Codelern Gavà des de ja fa uns quants anys. Doncs de casals de Unity a Codelern en tenim bàsicament 3, que seria la part de 2 dimensions, la part de 3 dimensions i la part de realitat virtual i realitat augmentada. Aquests casals tenen una duració de 20 hores, com ha dit en Jordi abans, excepte el de 3D, que es fa en 2 nivells. Són com 2 casals en. Què fem en aquests casals? Doncs, a part d'aprendre a programar amb Unity, parlem sobre què és Unity, no? Quan pregunto per què serveix el Unity, els alumnes responen, per fer això. I el primer que fem és parlar de quins jocs estan fets amb Unity. Doncs n'hi ha molts. Hem parlat abans d'un top, com pot ser el Pokémon Go, però també n'hi ha molts de més indis, fets per una sola persona. I ara hi ha molts alumnes que ja potser éreu molt petits quan va passar, però jo recordo una època que es van posar de moda els jocs de terror i un molt famós es deia Slender. Molts youtubers jugaven a això i va ser una persona que es va baixar al Unity, va fer un terreny pla, va posar 4 assets de l'asset de Unity, que vol dir, després parlaré més del que és tot l'asset, i ja està. Tothom jugava a aquest joc, molta gent feia còpies amb Unity d'aquest joc i els youtubers hi jugaven. I a partir d'aquí, jo recordo que tant el Unity com els jocs de terror van agafar molta fam. Què més diem de Unity? Serveix per fer jocs, però hi ha altres maneres de fer jocs. Té competència Unity. Hi ha altres motors, no? Els alumnes sempre en treuen l'Unreal, per exemple.
Sí, però la corba d'aprenentatge de l'Unreal per mi és molt més dura que la del Unity. El Unity, amb que arrastris uns quants objectes i els programis d'una manera bastant bàsica, tens un joc funcionant fàcil. L'Unreal no és tan trivial. I després hi ha un altre competidor que seria el Godot, que és de codi obert i, bueno, això que també és interessant, no una empresa privada, però clar, està molt als seus inicis encara. No és un competidor. Què fem en els casals? En els casals comencem posant exemples bàsics i al principi molts alumnes el que fan és copiar el codi i intentar-lo entendre. I una cosa molt maca que passa en aquest campus de Unity és que cada dia que passa els alumnes es van tornant més autònoms i ja no han de copiar el codi. Ja quan els dic, mira, ara intentarem que el personatge salti o es mogui cap allà, ja diuen, vale, això és el que vam fer l'altre dia, però en comptes de fer-ho així, es fa això. Exactament. I es van tornant més autònoms. I l'últim dia ja ells sols decideixen, ostres, ara vull que la pilota que estem fent anar pugui fer un doble salt a l'aire. Ja no cal pràcticament ni que els ajudi. Una altra cosa molt maca que passa a aquests campus és que, com que estem desenvolupant videojocs, un videojoc té molts punts on es pot millorar. Què vull dir amb això? Vull dir que potser a un alumne li agrada molt que tingui uns gràfics interessants. A un altre alumne li agrada que tingui nivells originals. Llavors, l'últim dia, el que sempre es fa, que és obligatori en aquest tipus de campus, és ensenyar a la resta d'alumnes el que has fet tu. I és maco de veure com molts es sorprenen en què han fet els altres de ostres, però que maco, això que has fet. I el noi a vegades pensa, ostres, això és maco, però m'ha faltat més aquesta part. Però igualment és molt agraït sentir que la part que tu has dedicat temps, a la gent li agrada. Per què? Perquè un altre, potser els seus gràfics estan més lletjos, però la resta de gent dirà, ostres, que interessant aquesta mecànica que has posat, de que quan fas un salt, la càmera canviï de lloc i ralentitzis el temps per fer-ho més espectacular. I totes aquestes coses que fan que un joc sigui únic i sigui més interessant que al final tots fan el mateix d'una bola que corre, però amb les coses personals que van afegint queden coses realment xules. Bueno, per part dels casals, poca cosa més a dir, però us ensenyaré alguns exemples perquè veieu el que es pot arribar a fer en una setmana, que sembla molt difícil, però al final es pot aconseguir resultats bastant interessants. Comparteixo la meva pantalla. Posarem l'àudio perquè algun del joc té una mica de música. I començarem pel primer. El primer que ensenyaré faig una mica de trampa perquè no és d'un casal, és d'un alumne que ve de manera regular i el va presentar com a treball de recerca. I el que va fer va ser seguir primer un tutorial de YouTube, que és on es va baixar tots els sprites, diguéssim, els dibuixos no els ha fet ell, i després hi va afegir ell funcionalitat. Bàsicament és una espècie de RPG on tens una espasa, pots trencar els objectes, té unes transaccions de mapa, uns monstres que es maten, pots anar amb ells, hi ha una moneda tipus de moneda que pots anar agafant i vas tens el comptador de quantes tens. Bueno, i si anem investigant, doncs podem trobar un monstre final, que ens dona una clau, cofres, etc. Aquest li va portar bastanta feina, perquè ja us dic, és un treball de recerca. No és el casal de Victor. Quan et mors, dones el principi. El següent. Aquest és un exemple molt clar de com un joc molt simple, si li poses dibuixets, una musiqueta que enganxi, ja et crida l'atenció. És un típic runner que vas saltant i vas agafant objectes i uns monstres et maten. I quan
quan agafes aquestes pilotetes fa un efecte bastant maco. Aquests monstres et van traient vida, quan arribes a 0 s'acaba la partida, si caus, també. Seguim amb altres jocs. Aquest és d'un casal de Unity 3D. Com podeu veure, és com un shooter, tens una pistola, hi ha un creeper, si explota a prop et mata. L'animació de la mort està una mica mal feta, perquè es mor directament, però bueno, tracta d'investigar per aquí, intentar que no es matin. Bueno, no es veu ni l'explosió, es mor directament, però era difícil de fer i l'últim dia no va donar per res. I aquests són de l'últim casal que vam fer, també de 3D, de la pilota que es mou. I he triat aquests dos que us ensenyaré, de la pilota, perquè un és el que va escollir fer uns nivells finals més difícils, després explicaven entre els alumnes què passava. Es tracta d'una pilota que es mou per un laberint i ha d'agafar tots els pick-ups que hi ha diposats. Vas canviant de nivell. I l'últim, que és un alumne que estava en el mateix casal que aquest que us acabo d'ensenyar, en comptes de fer molts nivells, el que va decidir fer és posar uns gràfics més a baixar de Unity. I va posar una aigua, que ja veureu que és molt maca, i uns arbres. Veieu? Els arbres són bonics, i aquí al final es veu el mar amb aquestes gràfiques low poly. Doncs fins aquí aquest mini showcase de joc que han fet alumnes del nostre campus. I crec que ja ho puc deixar aquí, puc anar pas als alumnes que vulguin ensenyar ells mateixos els jocs que han fet. Molt bé, Adrià. Molt interessant. Jo crec que en una setmana, el que dèiem, no sé, Josep Maria, què opines, però 20 hores surten coses molt interessants, Ui, estàs mutejat. I tant, no, estava dient... Sí, que 20 hores... Ui, ara... Sí, t'escoltem. Val, perfecte. I dic que 20 hores, si estàs motivat i li poses ganes i tens ganes d'aprendre, realment pots arribar a crear un joc que sigui força divertit i força simpàtic. Molt bé. I sobretot el que comentàvem, sí que és veritat, Adrià, moltes vegades ho hem comentat, venir des de Codeler, no? Gent que al final al campus pot venir 15 i la idea és que sempre hi ha uns cursos d'introducció. És que es noten molt els resultats, no? Des d'un perfil a un altre que té molt clar els conceptes, té clar com fer les coses i bàsicament pot anar molt més enllà. Perfecte, doncs res, moltes gràcies Adrià. Després passem a la part de preguntes perquè hi ha algunes que ja es resol, com el tema de diferències entre el Unity i l'Unreal, que en l'Unreal també tenim cursos, com no, però bueno, aquí avui parlarem de Unity, tampoc és donar propaganda al resta, no? I hi ha algun que si no després en el bloc de preguntes ho podem resoldre. I ara passem amb el Javi. Javi, bona tarda, és el teu moment. Únicament comentàvem alumne de Codeler que ara està també de tutor. Molt bé, endavant. Bueno, sí, jo em dic Javier López i fa 2 anys també vaig fer el treball de recerca i jo el que volia era indagar, no?, en com o en si es podia utilitzar els videojocs com una eina en l'educació. És a dir, utilitzar els videojocs
com un PowerPoint o com una altra eina d'aprenentatge. Llavors, el que se'm va ocorrir va ser fer un joc d'un versus un, tipus Mortal Kombat o Street Fighter, però amb déus amb déus egipcis, ja que a primer de l'ESO crec que estaven fent aquell tema. I llavors vaig decidir fer això. I si em permetiu compartir la pantalla, aquí teniu el joc que es diu Faith i em va durar unes 20-30 hores, una mica més perquè, com veieu, vaig fer jo els dibuixos i com veus pots saltar, pots rebotar a les parets i pots llançar tu també atacs, pots bloquejar com estic fent ara i també hi ha una barra on es carrega l'atac especial, que és l'atac més gran, i també vaig fer una IA molt bàsica pel dolent, que salta i dispara, i també tu pots donar-li cops, com veieu, però si perds, aquí tens el game over, però a veure si puc guanyar. Si puc guanyar, doncs surt una pantalla d'assoliment. I bueno, a mi em va agradar molt fer-ho, la veritat, perquè va ser una cosa molt diferent al que estava acostumat. Estic veient molta gent que està preguntant, però m'ensenyeu com fer un joc i tal. Doncs jo, de la meva experiència, i també fent aquest joc, aquí ja hem acabat, de la meva experiència és que només aprens a fer jocs quan realment fas un joc. És a dir, que si voleu aprendre a fer jocs, mira, aquí tenim el Unity en si, si voleu aprendre a fer jocs, el que jo us recomano és que aneu a buscar un tutorial, com jo vaig fer, i feu el que us doni l'imaginació. Jo vaig voler fer això i també tinc més projectes en ment, però sí, em va agradar molt perquè va ser molt de sobte. Espera un moment, que deixo de compartir. Va ser molt de sobte. Em vaig posar en contacte amb l'Adrià i sí, va ser unes 20-30 hores de diversió i d'un projecte que és propi, que tu decideixes el que voles, el que no vols fer, tu decideixes si vols que salti més, que és la teva creació i és molt bonic fer un projecte i després de fer-lo tens una sensació d'assoliment molt gran. Llavors jo animo a tothom que faci aquests jocs i si és en un joc com els Casals de Codelern on gent que realment sap et pot ajudar i et pot aconsellar, doncs molt millor. I si voleu aprendre videojocs, el que heu de fer és començar demà mateix, amb tutorials o amb gent professional com la que tenim a Codelern. Molt bé, gràcies, Javi. Pues res, això és una experiència que jo crec que ajudarà a molts. I res, ara passem també, en aquest cas, amb el Raúl Castillo, que el veiem aquí mig amagat, però que podrà compartir, i en aquest cas sí que és alumne de la part de Sant Gabriel, a Codelern, a nivell d'extraescolar, també es fa amb centres escolars, arreu, en aquest cas, de Catalunya, fora, etc.
I, bueno, Raül, ens expliques una mica la teva creació? Molt bé. Hola, jo sóc en Raül Castillo, un alumne de Codelearn. Llavors, això fa un any estava intentant fer jocs a Unity, però mai me'n sortia. Solia posar la mira massa alta, solia intentar fer projectes massa complicats per a mi. Per això vaig decidir, no sé, fer alguna cosa, no sé, molt més bàsica, que cobrís tots els àmbits de Unity, des del so, les animacions, les partícules, per, no sé, aprendre una mica i poder començar amb una base. I durant una setmana vaig estar treballant, mirant tutorials. Al principi no me'n sortia molt, o sigui, copiava un codi que no en tenia massa, però a mesura que passaven els dies vaig començar a anar entenent el coding i a ganar autonomia, com ha dit abans l'Adrià, que els passava als alumnes dels casals, i vaig acabar amb això. Aquest és el meu joc. És un petit joc de futbol de 2 jugadors. És molt bàsic, però em va ajudar molt. El vaig fer en una setmana. Pots xutar la pilota i, bueno, no hi ha massa per cobrir. Això ho vaig fer fa un any. Llavors aquí vaig aprendre a utilitzar text, a modificar amb text, les variables, a fer animacions que no en sabia. I, bueno, vaig aprendre a fer un joc. Llavors vaig anar al meu següent projecte, vaig decidir fer una cosa una mica més complicat d'aquesta, sense passar-me massa, i així, poquet a poquet, vaig acabar poder fer jocs més complicats. Molt bé, Raül. I dins de les preguntes aquí que surten, si voleu, passem a la part del blog. Jo tenia una específica ara per la part del Raül, perquè aquí, a la part més d'extraescolar, tenim, quan s'arriba a un cert nivell, pues, nosaltres enfoquem també projectes en els quals els nostres tutors fan un acompanyament en el que, en aquest cas deien, gradual el que es vol fer, sobretot donant pautes, com comentava el Raül, i anar una mica fent de manera progressiva, perquè al final arribar a aquell Pokémon GO, que alguns segurament estem segurs que arribareu. Vale? No sé si després això baixarà la compta o no, el número de descàrregues, però sí, també comentar que al final, segons per acabar en fer un joc, pues són equips molt importants de gent, no? I depèn de l'equip i del volum, bueno, pues tens uns resultats o uns altres. Això no significa que no es puguin fer coses molt interessants en aquesta part primera del camí. Llavors aquí comencem una part de la part de preguntes, ja a les 7:25, i per la part del xat de Twitch ens diuen primer alguna diferència més entre Unity i Unreal, fora de la part aquesta més de curva d'aprenentatge, etc. Algú aquí qui entri, que s'animi i contesti. Algú ho hauria de fer. Jo no puc entrar aquí perquè diguéssim que no tinc l'experiència suficient com per contestar aquesta pregunta, bàsicament perquè una vegada vaig intentar provar-ho amb Unreal, però diguéssim que no em va agradar gaire i no vaig continuar. Per tant, si algú de vosaltres té més experiència que jo, doncs... Tampoco es que sigue la competencia, ¿no? Esto es un tema, ¿no? No, eso nada, de eso nada. Pel que he sentit, diuen que Unity està millor per a aquelles persones que volen començar i es volen dedicar a més a videojoc per plataforma mòbil, mentre que Unreal potser és més per plataformes com puguin ser a l'ordinador, Xbox, però
Repeteixo, insisteixo que no tinc l'experiència suficient com per respondre aquesta pregunta. A mi em passa una cosa similar. O sigui, jo he fet casals de Unity i en el moment que hem pensat fer un casal d'Unreal, mai l'hem fet, llavors no m'hi he posat tant seriosament en Unreal. Per què no l'hem fet? Perquè demana unes especificacions de la màquina molt més grans que la de Unity. I llavors no tenim màquines nosaltres al centre. Hauria de ser que tots els alumnes portessin un ordinador prou bo per córrer l'Unreal. I m'ha passat una mica el que ha comentat en Josep Maria. Entres a l'Unreal i abans no comences a fer alguna cosa que tingui cara i ulls, tardes molt més que amb Unity. I és això que comentava jo de la curva d'aprenentatge. Tu amb el Unity és posar un objecte, posar un codi. Al principi potser no l'entendràs, has fet copiar-pegar, però el quart objecte que posis, dius, vale, és que aquest codi és el mateix que hi havia allà, però canvien aquestes variables, canvia aquest tipus, i poso això aquí, i ja vas lligant caps i de seguida ho tens muntat. Amb l'Unreal no és tan fàcil. El que sí que canvia també és el llenguatge, crec que es fa en C++ a l'Unreal. Però, bueno, al final, com que el que fas són crides a les APIs de cada un dels motors, tampoc és molt important si coneixes un llenguatge i l'altre no. No sé, més que aquí, diferències no s'hauria portar-ne cap. Molt bé, Una que sí que podria aportar és, a mi m'agrada bastant participar a Game Jams, que és això de fer un videojoc, prototip de videojoc en 48 hores, bueno, altres temps, però el més habitual és 48 hores, i Unity a patades. I Unreal, no en recordo gaire jocs fets amb Unreal. I això serà per alguna cosa similar. Per fer un prototip, en un moment el tens fet amb Unity i amb Unreal necessites una estona més. Molt bé, molt bé. Això ve lligat també amb alguna pregunta que surt per la part del xat. ¿Se pueden combinar lenguajes? En aquest cas, sobre Unity. Quins llenguatges? No, si se pueden combinar. No. Sé que fa un parell d'anys, quan jo vaig començar, sí que et deixava triar entre si volies fer-ho amb C#, que és el llenguatge actual, o amb JavaScript, que és el que normalment s'utilitza per les pàgines, per ficar-hi la lògica a les pàgines web. Però no acabo d'entendre la pregunta. Em sembla que a dia d'avui només es pot programar amb C#, així que no... Com no em doni més detalls sobre la pregunta, no... Sí, no, jo crec que està una mica clar. Molt bé, doncs a nivell de preguntes són les que hem pogut recollir. El reste podrem fer-ho, recordeu, podeu tenir el nostre contacte, xarxes socials de la part de Codeler. Recordem, aquests cursos online us hem deixat també pel xat la web i també per anar des de l'inici a través de la nostra extraescolar i utilitzant la nostra plataforma online, també de manera presencial als centres repartits pel territori, poder anar més enllà i fer els vostres jocs, programar els vostres robots, programar-li la tele a qui sigui. Hi ha una oferta important d'activitats. Pues avui, moltes gràcies. Estem ja quasi a un minut de tancar la sessió d'avui. No sé, per part dels ponents, alguna cosa més, alguna cosa que voleu aportar, és el vostre moment. Home, jo us diria que això és com tota la vida, que quan més hores hi poses, que quan més temps hi dediques, quan més t'agrada i més ho practiques, més resultats podràs veure al final. Així que des d'aquí animar-vos a que continueu programant, que continueu treballant en els vostres projectes, que de ben segur, a la llarga, ho agraireu. Molt bé. Per aquí, el resta... Jo he trobat una pregunta interessant en el chat, al Twitch. Sí. Que un deia, sé fer jocs petits amb Scratch i Roblox Studio, em recomanaríeu passar Unity? No sé programar amb codi. A veure, encara que no sàpigues programar amb codi, si saps fer servir Scratch,
al final programar amb codi és el mateix, perquè les condicions i etc, tot, variables, tot va allà mateix. Sí que en lloc de rastrar els blocs ho has de picar, però és el que he explicat abans. Al principi sí que hauràs de fer copiar-pegar perquè no entendràs exactament què estàs fent, però a poc que facis, si saps programar amb Scratch o Roblox, segur que amb Unity te n'acabaràs en sortint. I val la pena provar-ho i el que comentava en Josep Maria, posa-t'hi, vas fent i de veritat que s'aprèn ràpid. I t'animo a fer-ho. Sí, jo quan vaig fer aquest joc només sabia una mica de Python i res més. No sabia res de C# i ahir em vaig fer el joc. Llavors, jo, en la meva opinió, no cal que sàpigues el codi per fer un joc, sinó que al moment que vas fent el joc vas agafant més coneixement i cada vegada pots fer més coses. Fer un joc jo crec que és com un procés com una mica més escalonat, no? Llavors, a la mida que va passant el temps, cada vegada vas millorant i fent millors jocs. No és un dia que s'ha t'acut fer un joc i ja tens el joc. Llavors, per fer un bon joc has d'anar practicant i aprenent, practicant. Molt bé. Aquestes, sense dubte, agafeu nota de tots els consells perquè al final és el que us trobareu quan comenceu. Aquí, Raül, com no et veiem a la càmera, vols dir alguna cosa més? Afegir, tu en aquest cas com a alumne, també felicitar-te de la feina que has fet. A veure, per al que ha dit si li recomanaríem passar a Unity, jo quan vaig fer el joc aquest només sabia programar amb Scratch, o sigui, Unity no tenia tampoc massa experiència, però vaig decidir intentar-ho durant una setmana i mirant un munt de tutorials i me'n vaig sortir, o sigui, t'ho recomano totalment. Molt bé, molt bé. Pues res, si ara acabem aquest bloc de preguntes, ja sí ens hem passat una mica del temps, però jo crec que ha estat molt interessant. S'ha aguantat la gent al Twitch, sembla que això tindrem que repetir-lo d'alguna manera, buscarem altres temes. Josep Maria, recorda't que estàs convidat per acabar, no, aquell projecte, això Correcte. Ho farem. I... Si m'inviteu una altra vegada, m'ho preparo. Molt bé. Que és el tema que he hagut avui. Molt bé, cap problema. Perfecte, pues res, recordeu Coderers en acció, i si ens ajudeu a fer difusió a les vostres xarxes socials, pues també us agraïm perquè més gent s'enteri del que al principi anirem fent en alguns seminaris i anar desgranant el que fem a Codelern i també com s'estan sortint els nostres alumnes tant de l'extraescolar com la part de campus. Recordeu visitar la nostra web i ens veiem a la propera sessió i us deixem ara sí un vídeo que explica el cas, en aquest cas, d'en Xavier Giral, també, que ens explica la seva experiència. És el primer alumne de Codelern i un dels seus resultats. Un moment, anem a preparar-ho i que es quedi seran 4 o 5 minuts de vídeo que acabaran... Espera, anem a fer-ho per aquí. Pues res, moltes gràcies i fins la propera. Ja fa uns dies, unes setmanes, que l'he llançat al Google Play. La idea em va venir de que jo ja feia temps que volia crear un videojoc i vaig veure que la millor manera seria fer-ho amb una plataforma que es diu Unity i la idea em va venir de que m'agraden molt els jocs que són tipus arcade
I quan vaig veure que el que m'agradava era com els jocs més de tipus frenètic i això, que d'esquivar obstacles, això vaig veure que al meu joc voldria que hi haguessin obstacles i un moviment on haguessis d'esquivar i lluitar contra la càmera. El joc es diu The Rocket's Dream, que vol dir el somni del coet, i tu, a mesura que vas avançant en el joc, pots anar descobrint quin és el somni del coet perquè has d'anar pujant amunt, i no saps si arribes mai a conèixer el somni que vol tenir el coet d'anar pujant. Després et vas enfrontant a uns núvols i uns ocells que has d'anar esquivant, i a partir de que vas pujant molt ja surts a l'espai exterior, representa, i et trobes meteorits i altres sorpreses que pots anar descobrint a lo llarg del joc. També hi ha unes monedes que serveixen per comprar-te altres tipus de coets i altres coses. He estat 9 mesos en total a fer-lo des que vaig començar, ja que vaig començar que quasi no sabia res de C++, que és el llenguatge que predomina una mica en Unity, que vaig haver d'aprendre bastant, i doncs els errors, el que em va costar més del joc i els errors que he tingut ha sigut en trobar imatges per completar-lo i per als personatges i tot. M'ha costat bastant trobar imatges que siguessin lliures i això, però al final m'he trobat que m'agradessin i ho he pogut completar. El que m'ha servit més de Codeland jo crec que principalment és bastant la constància i el principal és aprendre a resoldre els problemes que tinguis durant la creació, perquè són molts, que no sabies com programar-ho o no sabies com resoldre aquella cosa que lògicament com tu faries no ho saps, i que l'experiència que has tingut programant amb altres llenguatges això aprens que ho pots fer d'una manera que no sabies. En aquest joc, quan el vaig tenir acabat, vaig pensar que la millor idea per trobar errors i coses que havia d'arreglar abans de llançar, que al final van ser uns quants, era deixar-ho provar a familiars, amics i a gent que estigués interessada en el joc i que el volgués provar, i que després em anés dient els llocs com podria dir, hòstia, doncs això preferiria que fos així d'una altra manera, o que aquí hi ha un fallo que pots travessar aquesta cosa i això, que va ser el que m'ajuda bastant després a poder modificar tots els fallos que tenia el meu joc. Quan vaig voler penjar el joc i tot això, doncs em vaig trobar que hi havia bastants requisits, però bueno, al final els vaig complir tots i això. Quan em van fer totes les enquestes per veure si el joc era apte i això, doncs va passar a que el revisés una persona i setmanes després ja vaig rebre l'aprovat i ara ja es pot descarregar. Si voleu saber més del meu joc, podeu anar a la meva web, que l'he creat gràcies al Codeland, ja que ha sigut el que ara he estat fent i això. Ara estic acabant de JavaScript, estic fent JavaScript, que és un llenguatge per programar programes dins de pàgines web que m'està agradant molt, i amb els coneixements que he desenvolupat amb el joc amb C++, doncs veig que amb JavaScript també m'està servint molt per ara continuar.